La guerra d'Iraq és una guerra que ens permet aprendre com és la propaganda de guerra. Aquella guerra que es va fer basada en una mentira de les armes de destrucció massiva va ser portada a terme pel president americà, el president anglès i el criminal de guerra president espanyol Aznar. És una guerra de manual. Jo vull explicar com un poble que no té cap contra un altre poble a partir d'una propaganda determinada aconsegueix que tothom vulgui anar a aquesta guerra, destruir un país, van matar molta gent per robar el petroli i és terrible el dany que han fet a un país que vivia com tots i que tenia els seus problemes però que no era ni de cap manera una amenaça pels altres països del món. La propaganda de guerra són uns quants punts que vull explicar. El primer punt, nosaltres no volem la guerra, això diu el país que va invadir Iraq. Nosaltres no volem la guerra. Punt segon, el adversario es el único responsable de la guerra. Sempre l'altre té la culpa. Un altre punt, el enemigo tiene el rostro del demonio. Hem de demonitzar-lo, hem d'eliminar la seva faceta humana perquè puguem matxacar-lo, matar-lo, bombardejar-lo i fer-li tot el mal que puguem. Enmascarar los fines reales de la guerra presentándolos como nobles causas. La causa de la guerra, com diu Galeano, és sempre el robo, la rapinya, però no, és l'honor, la defensa de la humanitat, mil coses, però en definitiva una guerra es fa per robar. El enemigo provoca atrocidades a propósito. Si nosotros cometemos errores es involuntariamente. Això que diem, no, això ha sigut un col·lateral, però nosaltres no volíem això. A la guerra es mata i tot el món que participa ho sap. El enemigo utiliza armas no autorizadas. Això sempre l'enemic, i les armes no autoritzades les fa servir tothom a la guerra perquè tothom utilitza les armes que poden fer més mal a l'adversari. Nosotros sufrimos muy pocas pérdidas, las del enemigo son enormes. Això depèn de les armes que tinguis tu, moltes vegades és veritat si tu tens un potencial destructiu molt superior. Quan arribava de Vietnam, tots els morts allà en aquells avions procuraven amagar-los i en la guerra d'Iraq el mateix, amagaven sempre les pèrdues perquè la gent no tinguessi por i continuessi anant a la guerra. Los artistas e intelectuales apoyan nuestra causa. Sempre procuren pagar molt bé a uns quants, però normalment els intel·lectuals i els artistes que tenen més cap, aquests normalment estan en contra de la guerra. Nuestra causa tiene un carácter sagrado. Siempre hi ha predicadors, sempre hi ha vives, sempre hi ha religiosos que beneixen les armes que atacaran altres pobles per matar-los. Tots els exèrcits tenen un sacerdot, un rabí, la veu de Déu que explica que s'ha d'anar a la guerra perquè humana veu. Los que ponen en duda la propaganda de guerra, això el més important, són unos traidores. A partir d'aquí, ja clar, la gent, aquest és el llibre, el que no vol és ser considerat traïdor, i llavors en un país ja tothom està ja emocionat per la guerra i anem a la guerra.